Contamos un poquet les teues sensacions després d'haver-ho aconseguit i ara anirem parlant de tot el que ha significat. Bueno, primer, moltes gràcies per la invitació al programa i després, la veritat que molta satisfacció per haver aconseguit aquest repte majúscul, no? Que és l'Atacama Crossing, que són 250 quilòmetres en 6 etapes i 7 dies, en total autosuficiència, que això després podem parlar, però que és portar-lo tot el que necessites per a sobreviure aquests 7 dies al desert d'Atacama, el més àrid del món, no? Tant menjar diolifitzat que després rehidrates, tot el tema de material obligatori, el sac de dormir i la roba que necessites, i doblement satisfactori perquè també estava vinculat a una causa solidària, no? Que era per el tema de conscienciar i sensibilitzar sobre els beneficis de l'esport en la salut mental, no? Del benestar emocional i de la inclusió social. Ara anem parlant de tot aquest repte que vas portar a terme. Conta'm com surt un poc la idea primer d'este projecte que estàs portant a terme, este projecte Esport i Salut Mental Tarragona 2025. D'on surt la idea, d'on surt el projecte? Doncs va sortir per un repte personal primer, no? De diferents companys que ens vam conèixer ja fa 3 anys al Marató de Sables, que també vaig fer de forma solidària per una causa mediambiental, i jo tenia clar que anava a participar a l'Atacama Crossing, no? Llavors sabia que tenia un recorregut mediàtic potent, i llavors vaig dir, ostres, d'aquest repte personal, per què no transformar-lo també en una aventura amb propòsit, no? Amb un objectiu social, no? I llavors ho vaig lligar per temes de feina. Estic molt vinculat també a la Fundació Onada, allí a Tarragona, que treballa amb persones amb discapacitat i concretament també amb problemes de salut mental. Els vaig presentar la idea i va créixer com d'un bolet, va créixer molt, i la veritat que s'han sumat moltes associacions, no només de Tarragona ciutat, sinó també d'altres poblacions, i la veritat que molt content. Bueno, tu habitualment fas diferents curses de muntanya, maratons, com dir, diferents curses, però com és el moment en el que assenyales esta Atacama Crossing com el repte, sabent que és un repte majúscul? Sí, després d'haver fet Sables, no, sempre queda el gusanillo, que diríem en castellà, de primer no voler-lo tornar a fer per lo dur que és, però després parlant amb altra gent que coneixes i del mundillo i demés, ostres, coneixes l'Atacama Crossing, és el desert més àrid del món, parlen meravilles de la cursa i també de l'entorn natural, i al final d'una cosa petiteta vas intentant crear les condicions, no? Primer de tot també professionals i familiars, que puguis tant per dies de feina com perquè quadri a casa, no? Per la conciliació en la parella i els nens, i després ja, quan això ho tens quadrat, és ficar en quina edició, i en aquest cas va ser la del 2025, perquè es fa cada 2 anys, i llavors també amb un company de Mallorca i vam anar junts a participar-hi. I més o menys quant de temps fa que vas marcar el calendari d'esta cursa per conèixer com ha estat la preparació? Uns 6 mesos, 6-7 mesos, més o menys, sí. Llavors, a partir d'ahir, jo per el tema de quilòmetres no tenia problemes, perquè també he participat en els darrers anys a diferents maratons. 15 dies abans d'anar a Xile havia participat en la Marató de Barcelona, llavors tant per quilòmetres com per ritme anava molt bé. Per ritme no hi ha problema, perquè aquestes curses, per el terreny, l'altitud, les condicions, la calor, vas molt corrent molt tranquil, no? El que ho fa el repte difícil és per el tema del pes que portes a la motxilla i pel terreny i l'altitud, no? I també camines molt perquè hi ha terreny impracticable de fer 2 passes igual, no? I llavors la preparació en quant a quilòmetres cap problema, en quant a ritme cap problema, però sobretot has de quadrar el tema de la motxilla, el Tetris, que és la motxilla que tens que combinar en quant a pes, volum i comoditat. Clar, si tu vas amb un sac molt gran i et pesa molt i té molt de volum, no et caben altres coses, tens que portar tot el menjar totalment deshidratat que després rehidrates amb aigua calenta que tens allí, tens que portar la roba justa,
Clar, en una camiseta unes malles, 2 calçotets i 3 mitjons. Això era tota la roba i després roba d'abric també, perquè clar, durant el dia estaves al voltant de 30 graus i molta calor per l'alçada, però de nit baixava en picat, només es feia de nit, podies estar vora els 0 graus, 5 graus i feia molt de fred, llavors havies de portar, era obligatori també algo de roba d'abric, roba molt tècnica, no? Però que t'ha de cabre a la motxilla. Jo vaig sortir amb una motxilla de 8,5 quilos més el litro i mig obligatori d'aigua. Clar, jo peso 50 i molt pocs, portava una cinquena part del meu pes el primer dia a l'esquena i això has de compactar-ho tot i que et càpiga. Llavors la planificació sobretot és que et càpiga ahir, provar tot el material, sembla una obvietat, però provar les sabatilles, els mitjons, provar la motxilla, sortir una mica a córrer o trotar o fer senderisme per la muntanya, però amb el pes o amb part del pes, no? I provar-ho tot, haver provat també el menjar, no sigui cas que per el tema de tenir algun tipus d'intolerància o que et sente mal, no? Puguis fallar ahí. Són moltes coses que s'havien de tindre en compte i com dies, les setmanes o mesos anteriors intentant provar-ho tot per aclimatar-se, però el que és cert és que és complicat aclimatar-se a les condicions del temps, no? Estos 35 graus i el fred per la nit, no sé com ho portaries. No les pots recrear, aquestes condicions. En totes les etapes estaven per sobre dels 2.400-2.500 i alguns dies més de 3.200. Clar, això no ho pots recrear ni tens temps d'anar als Pirineus, no? O a Nova Cerrada, no? I també vas agafar tota la tardor i l'hivern, no? Després, clar, has d'intentar que tot el que depengui de tu tindre'l ben organitzat i planificat, però després és cert, com bé dius, que hi ha moltes incerteses. Sobretot jo anava amb molta por, per la calor el tenia bastant controlat perquè sabia com reaccionava el meu cos també allí al desert del Sàhara, que havia anat a Sables i a diverses expedicions també allí, l'any passat i l'anterior, sabia que responia relativament bé, però el que no sabia com responia era tant de fred a la nit i a l'alçada. Llavors el primer dia sí que és cert que amb tant de pes a la motxilla i sortint corrents a 3.200 el vaig prendre amb molta calma, dic esperem que baixem almenys a 2.500-2.600 i a partir d'ahir comencem a donar una miqueta més de canya, no? Però reduïm altitud i reduir pes de la motxilla. Com diem, totes aquestes situacions que intentes aclimatar-te el màxim possible, però una vegada allí no saps mai com es poden portar a terme. M'imagino que el tema de viatge cap allà corre tot a càrrec teu, a càrrec vostre, de planificar-ho i intentar arribar amb temps, però parlàvem abans que fins i tot el pla de viatge no va sortir com estava previst. Sí, la sort va ser que jo tenia més de 48 hores, més de 2 dies abans, volava cap a Xile, però vaig tindre un problema amb Ibèria, vaig perdre la connexió de Santiago a Xile i vaig arribar la tarda del dissabte 29 a les 8 de la nit al campament a 3.200 metres d'alçada, quan ja era de nit i fos, tenim que fer tot el check list de la validació del material obligatori, que el porten molt a rajatabla, i quan tindria que haver arribat un dia i mig abans, haver conegut ja els companys i companyes, l'organització, tot el briefing, tota la informació, no? I tot el tema del checklist del material. Clar, tot això no, i si ja anaves ansiós i nerviós, doncs encara més. Eixa nit vaig dormir poc entre el fred i els nervis que portava, però el dia següent només començar, la veritat que el cos es relaxa i ja dius, bueno, ara aquí estàs per córrer, per gaudir també i ja estàs dins de la prova, no? I llavors dius, bueno, ja està, calma. Sí, perquè suposo que arribes ja amb alguns nervis de la prova en si, no? De saber com respondrà el cos o coses que et puguen passar allí. Si això li afegisses la tensió del viatge, de no saber si arribaries a temps o què podia passar, doncs... Com un flan, sí, tot condiciona, no?, al final. Sí, condiciona i inclús te pots bloquejar, no?, perquè aquesta por que tens, aquest neguit del dia abans de no arribo, vull dir, hi havia moments que pensaves en
en dir què faig aquí, no? Me'n torno, no arribaré. Bueno, per sort, comunicant-nos a l'organització vam poder contractar un transfer privat que em va portar directament de l'aeroport allí, vaig arribar en el temps just, no? Però sí que és veritat que aquesta por, aquesta ansietat et pot fins i tot jugar una mala passada i bloquejar. En el tema esportiu passa a tots els nivells, no? I tornant un poc a la planificació de la cursa, del repte, ja que tindré en compte pues, que són 6 etapes per uns recorreguts, podem dir, extrems, no? No sé si dins de la planificació també hi ha un temps per a estudiar els recorreguts, per on s'ha d'anar, per quines condicions de terra o que vos trobareu. El vaig mirar força, no? En quant als quilòmetres, l'alçada sobretot, desnivell no era molt el que fies durant les etapes, però perquè ja estaves prou alt, però clar, el terreny, tot i mirar-lo, intentar mirar també vídeos d'anys anteriors, no? De gent que ja ho havia fet, parlant amb gent, intentant ampliar al màxim també en el Google Maps, no? Però no arribes a conèixer les condicions del terreny. Sobretot el tema, el més dificultós per mi, la zona de les infames salines, que es deien així tal qual, i dic, bueno, no serà tant, pues, pitjor del que podia imaginar. Allí no podies donar 2 passes iguals, una passa era dura, l'altra ficaves el peu, l'enfonsaves fins al genoll, eren com estalactites cap amunt que punxaven, tot ple d'herbes. Jo soc baixet, no?, i no veia gairebé la senyalització i dic, no pergues al del davant o aquí no sé com te trauen si et perds o et fas mal. I després la zona de dunes pues ja era hi havia en l'etapa alguna zona, no? Però aquesta era més coneguda per a mi, no? Perquè ja havia anat, com he dit abans, no? Diverses vegades al Sàhara. Però la veritat era que cada etapa n'hi havia 4 o 5 zones totalment diferents. Igual passaves rius caudalosos que anaves passant-los, que passaves les salines, que passaves dunes, que passaves una zona muntanyosa, que passaves una altra zona que era una zona que pareixia marciana, que no sabies, no? En unes formes de les roques molt erosionades pel vent, o quan el poc que plou allí, a lo millor a la dècada 1 o 2 vegades és torrencial i moldegen molt el terreny, no? Però ja et dic, totalment diferent a lo que havia vist mai, i en cada etapa era un món diferent. La veritat que en això era espectacular, i després ja no només el que tu veies, sinó el que veies també amb les imatges del dron que gravava l'organització, et veies tu petitet com una formiga i dius, uai, la immensitat del territori allí i de l'espai natural que estaves era, bueno, espectacular, la veritat que molt, molt bonic. I bueno, tornant a la cursa en si, una vegada ja està superat aquesta tensió del viatge i de ja un poc aclimatar-te a la zona, com és la primera etapa, el primer dia, que dius que el cos estava prou bé, com es viu este inici, ja llevant-te la tensió de damunt? Sí, la veritat que no res, en el primer quilòmetre ja amb un company, i la veritat que ahir ja respires tranquil, dius, bueno, aquí ara la feina que hem de fer, superar aquesta etapa el més tranquil·la possible, ja dic, per l'alçada, es notava, perquè hi havia una pujada d'un parell de quilòmetres i es notava, dius, ostres, falta com una mica l'aire, no? I et pujaven més les pulsacions, i era per l'alçada, estàvem a 3.250 o així, dius, hosti, alguna cima jo he fet així alta, però no estàs tanta estona en aquesta altitud. Llavors el que et deia, molt calmat aquesta primera etapa, tot i que corrent-la tot el que es podia, no? I altra zona caminant-la, i ja també pensant en el que tenies que fer només arribar, tot el tema de menjar bé, d'hidratar-te bé, de prendre el recovery i d'anar llevant pes a la motxilla, que cada dia pues, llevaves entre menjar i tot, potser llevaves gairebé un quilo, no? I després també al campament, clar, el campament també té unes condicions relativament precàries, dormim en tendes de 6 enmig del no-res, enmig del desert, on una solana
espectacular durant tot el dia fins que es fa de nit i després molt de fred, i allí pues, bueno, intentar netejar-te una mica amb l'aigua que hi havia, netejar-te una mica els peus, fer-te alguna cura tu mateixa si tenies, que per sort vaig anar molt bé, i bueno, la convivència també amb els companys i companyes, que la veritat que va ser una de les grates sorpreses de molt bé, tant en l'organització, els xilens que estaven de suport, com la resta de companys i companyes de tot el món. No va ser una prova internacional que crec que hi havia del voltant gairebé de 50 nacionalitats diferents, molts d'espanyols, al voltant de 14-15, no recordo exactament, d'Estats Units, òbviament sud-americans, i també de països asiàtics i europeus. Sí, per això et volia preguntar ara un poc com és el dia a dia una vegada ja comença la cursa. En primer lloc pel recorregut. D'alguna forma, no sé si ell estava marcat, sí. Sabíeu per on teníeu que anar en tot moment, o era un poc orientatiu i hi havia risc de perdre's per allí? No era de les curses d'orientació que has de portar-lo amb el track, amb el rellotge, no? Estava ben marcat majoritàriament, excepte, ja et dic, la zona de les salines del segon, tercer dia, que hi havia una espècie d'arbustos molt alts, i ahir sí que et deien vés en compte, si no veus cintes recula, no? Perquè era com una mica laberint i molt dificultós. Per la resta, la veritat que va estar ben marcat, i també estava geolocalitzat amb un GPS de l'organització, que també hi ha un botó del pànic que li diuen, no? Per si et passa qualsevol cosa que et fas mal de veritat i t'han d'anar a buscar, o tens una deshidratació, un cop de calor, que alguna gent vam recollir així, vam tindre que esperar que arribés una moto medicalitzada, no? I després el dia a dia, clar, tu no acabes la cursa, que n'hi ha altres, no? També per etapes, que després acabes, vas a un hotel, et pots dutxar, no? Et pots assear tranquil·lament, pots menjar assegut a la cadira, no? I aquí pots descansar en unes condicions adients, i aquí no? Aquí les condicions són molt més precàries, però bueno, ja ho saps ja saps a lo que vas. Ja saps a lo que vas, no? Però això, clar, li afegeixen duresa a la prova. Ja de per si, qualsevol de les etapes, que eren entre 30 i 40 quilòmetres, i una de gairebé doble marató, ja són dures de per si, que fora una cursa d'un dia, d'un trail, no? Ja de per si les condicions, i dia rere dia, una etapa rere una altra, descansant també per la nit, clar, amb una esterilla que tu portes si vols, no és material obligatori, tot i que recomanable, no? Perquè si no dorms al ras de la tenda i és un terreny molt pedregós, amb el sac, i amb altres companys, si ronquen, si ara no sé què, si ara un s'aixeca, si ara l'altre... en totes aquestes condicions que vas dormint a rateig, no? I o et desperta el fred, o a les 6 del matí ja estàs aixecat, no? Per preparar tot el menjar, tot t'ho fas tu, i assear-te, preparar-te per a sortir ja a l'etapa a les 8 del matí. Ara et volia preguntar per el tema de les nits, el descans, tornant també a la cursa en si, feu parades per menjar planificades, o com vos organitzàveu per alimentar-vos, per a recuperar d'alguna forma? Durant la cursa, qui volia podia parar, de normal es recomanava fer-lo als checkpoints, als avituallaments. Dic als avituallaments simplement per recarregar d'aigua i veure si estaves bé, que hi havia el servei mèdic, no? I hi havia gent, per exemple, en l'etapa llarga, no? Es planificava en la meitat de l'etapa en aigua, que oferien aigua calenta, i rehidrataves el menjar i paraves a menjar. Jo en aquest cas, i els companys que vaig anar a la llarga, i en cap etapa vaig parar a menjar, sinó que amb les barretes energètiques, salts i demés que portava, vaig anar tirant. Parava el que necessitava, si un dia també vaig portar, per exemple, pernil envasat, no? Me'l prenia amb calma, rehidratava o feia un recovery i tirava, però intentava no parar més del necessari, perquè després, si no, també el cos se gela d'alguna forma, no? Sí, després costa tornar a arrencar, i pensa que estàs, això a meitat de l'etapa és quan fa més calor, estàs sobre les 12, les 2, l'etapa llarga eren les 2 i pico, 3, també ahir arrencaves trotant molt tranquil·lo, caminant, perquè eren les hores més caloroses del dia, però intentava no parar
per menjar, diguéssim, ara toca dinar, bueno, tampoc no em feia falta, portava la nutrició del dia de prova perfectament controlada, no, això. Suposo que abans de començar també fèieu d'alguna forma una bona ingesta. Sí, fèiem l'esmorzar, sobretot muesli amb xocolata, que això sempre el prenc abans de curses i havia provat, no em donava cap problema, i llavors sí, l'organització t'obliga a portar mínim 2.000 quilocalories per dia, i etapa, no? Comptant també lo de la nutrició per l'etapa, i després jo feia només l'esmorzar, la nutrició durant l'etapa, i en barretes i salts minerals i algun gel, i després feia un recovery quan arribava, i a les 6:30, 7 de la tarda feia un berenar sopa, perquè un cop es fa de nit, més que xerrar amb els amics al voltant d'una foguera, ja està, a les 9 estaves dormit, no tenies res més a fer, no? I, bueno, ja que dir-ho, no sé si ho han comentat, tu, o sigui, els que participàveu, portàveu tot el menjar de tota la prova des del primer dia, no? Tot a sobre, sí. No és que cada dia vos donaven el menjar a ells, ells vos donaven només l'aigua, no? Sí, l'aigua només per carregar el soft, les botelles que tu portaves. Era obligat portar botelles per a portar 2,5 litres, només va ser en 2 moments obligatori anar amb 2,5 litres a sobre, perquè era migdia i era d'un avituallament a un altre, la zona era molt dificultosa i te passaries 2 hores o gent 3 inclús, no? I això, i llavors tu portaves tot el tema del menjar durant les 6 etapes i 7 dies, perquè l'etapa llarga et donen un dia i mig per acabar-la, ho has de portar tu a sobre. Llavors vas molt amb el menjar liofilitzat o deshidratat, que és el que s'utilitza en alta muntanya, no? Que amb aigua calenta o amb aigua natural més estona rehidrates i té menys volum, i és igual, és pasta que qualsevol altre menjar que necessites. Molt bé, i bueno, això un poc pel que fa al tema de l'alimentació i el menjar, i ho comentàvem abans, el tema del descans, com va ser per a tu acabar la primera etapa, que són 36, 38, 40 quilòmetres, que es diu ràpid però és Déu-n'hi-do el que havíeu de fer. Com te vas trobar, i aquesta primera nit dies que va costar un poc descansar, no? Sí, la primera nit sobretot, ja et dic, per l'alçada, després les altres una mica millor, també influïa el cansament, no? El cansament acumulat, doncs ja anaves dormint cada nit millor i t'obligaves, no? Però sí, jo la primera etapa la vaig acabar bastant sencer, no em volia que em passés com a Sables, que vaig córrer molt més i em vaig enllagar una mica i em vaig fer mal també a l'esquena i la zona lumbar. Aquí portava una motxilla més reforçada, també volia dir més pes, però no em volia que em passés el mateix, i també portava uns tapes aquí a la zona dels ombros i la zona lumbar, i la vaig fer, ja et dic, molt tranquil, tot i corrent el màxim que en el terreny que es podia, i després ja a partir de la segona ja vaig anar pujant una mica el ritme, no? Però jo la primera bastant bé, i també descansant tot el que es podia després, no? A fora de les tendes, en les cames aixecades, fent una mica d'estiraments, automassatge, no? I el que dèiem, no? El recovery, rehidratant-te bé, menjant bé, tot això importantíssim, tant o més que l'etapa en si, perquè has de recuperar el que has fet avui i preparar el que ve demà i els dies següents. Clar, perquè m'imagino que tampoc teníeu fisioterapeutes per a tratar-vos, i com dies, no esteu dormint en un hotel, en un llit com toca, per a descansar. El servei mèdic sobretot era per a urgències, no? Si un s'havia fet, bueno, per exemple, el que anava les 2 primeres etapes va tindre que abandonar perquè es va torçar el peu i es va fer un esguinç greu, no? I el van tractar. Després un altre noi, company meu i amic, va tindre que abandonar per el tema pulmonar, que li feia pujar molt les pulsacions, no? Però per temes més greus. Després allí tenien Reflex o altres cremes, no? Te facilitaven i de més, però tu feies tot tu, o si tenies una ampolla molt gran i tal, i tu no te la podies o no sabies, o et feia cosa curar-te-la, no? També te la podien curar. Però jo dic, dels peus havia tractat molt bé abans, tant podologia com fisioteràpia, cremes i tot, i la veritat que bé, venia amb l'experiència apresa dels errors de feia 3 anys. Molt bé. I bueno, és evident que és
és una prova que te porta al límit en tots els sentits. Suposo que en algun moment de duresa hauràs pensat o en no sé si en abandonar o si dubtant si podries acabar. Ahí és important l'aspecte mental, no? Súper, és el més important. Ahir, si el cap no va, les cames no van, el cos no et segueix. Ja pots estar super ben entrenat, haver fet no sé quants maratons o curses d'ultradistància, que si el cap no va, les cames no et segueixen i és el que dirà d'abandonar o no, començar missatges en negatiu de què coi faig jo aquí. Jo, per exemple, vaig tindre alguns moments de debilitat, però un molt fort al quilòmetre 30 de la tercera etapa, que em faltaven 10 per meta i estava estava sol, tant no veia ningú davant, ningú darrere, feia una calor extrema i em quedaven encara 5 quilòmetres per al següent avituallament i allà 5 quilòmetres doncs, mínim és una hora i ahí sí que va haver un moment no, de debilitat, de dir què faig jo aquí, perquè et fiques en aquestes mogudes, no? I també et costa més respirar, estàvem en bastanta altitud i era un terreny dificultós, però no tant com per córrer una miqueta, no? I ahir el vaig fer tot caminant fins que em va adelantar un company i dic, mira, intenta seguir amb ell, i així ho vaig fer i vaig canviar també els missatges negatius en positiu, no? Veient, pensant en la família el primer, després amb el repte solidari tota la gent darrere i en seguida no, et tornes a connectar i ja veus que et vas apropant a l'últim avituallament i a l'últim tram de cursa i que era molt més distret, zona de dunes, una zona de riu també, i ja ho vaig canviar, però sí, moments de debilitat els passes i qui diga que no menteix en aquest tipus de curses, en moltes, també d'ultra distància, sí. Però només en carrera, em va passar després superbé en el campament, superbé amb la companyia, amb la gent, no? Amb l'organització, llavors molt menys que en sables, ja et dic. I al final, el moment de creuar l'últim dia a la línia d'arribada, una satisfacció immensa segurament, no? Sí, la veritat que dius, entrenem o ho fas per moments com aquests, no? En altres coses és molt efímer, però és molt gratificant i després, clar, en tots els participants del primer a l'última, no? Tots saps lo que ha patit per arribar fins ahir, no només per la cursa en si, sinó per els entrenaments i per la duresa extrema i la veritat que les abraçades en gent, a lo millor, ja no en anglès que pots comunicar-te millor, però del Japó i d'altres, no? I les abraçades o una mirada o el xocar, no? I dius, ostres, era molt, molt gratificant, inclús els companys que van tindre que abandonar també es van quedar al campament i també van vindre a l'arribada, no? I la gent li dedicàvem a ells també i la veritat que això va ser molt, molt bonic. I estos dies posteriors a la prova, en primer lloc, suposo que molts missatges de felicitacions, has aparegut a molts mitjans de comunicació, com és el cas d'avui així al programa, i també t'hem pogut veure a les notícies d'Antena 3, però suposo que el que més reconforta és missatges de la família i amics, no? La veritat és que sí, després el WhatsApp anava ple, allí no hi havia cobertura o gairebé gens, no només perquè pots tindre una targeta d'allí, però és igual, estàs enmig de la nada i no hi ha connexió. El que sí que teníem era connexió offline, no? Que ens anàvem passant a final de cada dia missatges de suport que havien pogut enviar familiars, coneguts i amics, podien enviar a través de la pàgina web ficant el dorsal teu, no? Igual que podies seguir en un live en directe, podien enviar missatges de suport i aquests els podies llegir al final de cada dia per el dia anterior, no? En un dia de retard, però la veritat que donaven forces i el tercer dia recordo que quan vaig llegir no tant el de la família, sinó el d'un amic i quasi em fico a plorar allí anant les ulleres de sol perquè la veritat que va ser molt, molt emotiu el missatge i et donava molta alegria i molta força per continuar. Sí. I com també te preguntava abans de començar l'entrevista, estos dies suposo que recuperació al màxim, descans i a poc intentar tornant. No sé si aquests dies vas perdre molt de pes i també estos dies has començat a recuperar. No em vaig pesar per si de cas per no assustar-me, perquè segur que 4 o 5 quilos i ja estaven 50 pocs, però els pers
3 o 4 experts segurs, i ara no m'he estat de res aquests dies de menjar, però has de fer una mica de bondat en quant a una recuperació activa, anar a sessions de fisioteràpia, fer una mica de mobilitat, una mica d'estiraments, i ahir, que era el DC dia, vaig fer ja un trote molt tranquil·let de mitja horeta per les pistes aquí a Benicarló, i tot més o menys al seu lloc. Però sí, no pots deixar tampoc molts més dies si no t'has fet cap lesió ni res. Òbviament, si t'has lesionat, pues, recuperar la lesió, no? Però aquesta recuperació activa, i també per a intentar obtindre una supercompensació també en quant a millorar, no? El teu cos s'ha adaptat a aquestes condicions extremes, i si ara vas seguint entrenant i pujant l'activitat física paulatinament, també milloraràs més. O això és la idea. Claro. I ara no sé si ja pel teu cap passa algun repte futur que ja tingués pensat o que estigués pegant-li voltes. Bueno, d'aquest estil n'hi ha molts de llocs on anar, i aquesta mateixa organització em fa anar al desert de Namíbia, a l'Àfrica, em fa al Gobi, a Mongòlia, em fa a l'Antàrtida, em fa anar a Islàndia, però bueno, ara una mica keep calm, gaudir també de l'aconseguit, no? I sí que tinc, perquè ja per la bona marca que vaig fer en la Marató de Barcelona l'any passat, feia 2 anys que perseguia entrar al Marató de Nova York, i al final aquest any he pogut entrar per una cosa que es diu Good for Age, i ja podré participar al marató més conegut, no, del món, no, el 2 de novembre d'aquest any. No té res a veure amb aquest tipus de proves, però em feia també il·lusió, i a més anirem en la família. Molt bé. No sé si queda alguna cosa que vulguis afegir. Jo crec que hem pegat un bon repàs a tot este projecte, a tot este repte que has portat a terme. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, res, que les activitats de la campanya continuen, que les podem veure totes a la pàgina de la Fundació Nada.org, que van des de xerrades, tornejos de vòlei, caminates saludables i demés, que estan organitzant la gent de les diferents associacions, no? I a veure si podem també concretar alguna xerrada també aquí a Benicarló en el proper mes o mes i mig abans de l'estiu. Molt bé. També ja que dic que tens una pàgina web, jesusgellida.com, no? Sí, vaig actualitzant tot una mica. Poden trobar també informació als teus perfils, en les xarxes socials, i des d'ací, des del programa, sense dubte, t'anirem seguint, i bueno, enhorabona per el que has aconseguit, i sobretot moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui a ser el programa. A vosaltres per la difusió, moltes gràcies. Buenas, hoy etapa 3 conseguida, la verdad que durísima, y por el tema hemos pasado por los Salt Flats, una zona que no se podía correr nada, casi ni caminar, era muy dura, te hundías todo el rato, con zarzas también muy altas que pinchaban mucho, pero bueno, después hemos podido correr un poquito antes y después de eso, y después un poco desconectado también la zona del CP2 al CP3 por el calor, la cabeza no iba, he tenido que pensar en la familia, en los amigos, en los compañeros de entrenamiento también, que me han dado fuerza desde la distancia, también en los mensajes que nos mandan a diario, y bueno, y al final ya viendo el último CP y los últimos 5 kilómetros, súper bien y contento. Ha sido un chute de energía, pues pasando dunas, pasando montañas, y era muy difícil subiendo y bajando, pero la verdad que una etapa más, y solo hay un pero, que el compañero y amigo Álvaro, por un problema físico, no ha podido terminar, y la verdad que esta etapa pues dedicada a él. Buah, duríssim. Estic al quilòmetre 30 de la tercera etapa, em queden 10, però un terreny rocós, arenós, no es pot córrer. L'únic bo que hi ha allí és el projecte ALMA i els volcans que veiem, però duríssim, hi ha molta calor. A veure com acabem avui.
projecte esportiu solidari, esport i salut mental.